A Prades continua nevant i això significa que els problemes es van incrementant. Diuen al poble que la neu ja supera el metre d'alçada i es pot veure com aquí al darrere hi ha els cotxes que avui aquí són un simple objecte decoratiu. El poble està aïllat, com molts altres pobles del Camp de Tarragona. I aquí, a Prades, estan preocupats i empipats. Preocupats perquè si hi ha una emergència és impossible sortir d'aquí en vehicle. I també empipats perquè diuen que sempre que neva a cotes més baixes, les màquines de treure neu passen per altres indrets abans d'arribar aquí a Prades, aquí al poble. De moment, aquest matí no n'han vist cap. Això sí, l'Ajuntament fa el que pot i amb els seus propis recursos està obrint camins per intentar que la mobilitat al poble no sigui tan complicada. Arreu del Camp de Tarragona, el trànsit, la mobilitat en vehicle és molt complicada, hi ha moltes carreteres tallades, hi ha moltes carreteres on s'han de portar cadenes i també hi ha problemes de trens. Per exemple, els bombers han hagut de rescatar 30 persones que s'han quedat atrapades en un tren a l'estació de Marçà. El nom del poble no es veu,